Avui, tot tornant de l'estiu, que ja s'acaba, us presentem un llibre que acaba d'arribar d'Elba Editorial, que es diu Momentos de visión de Kenneth Clark, personatge que jo no coneixia i que Josep em va recordar que havia fet Civilización. I un llibre sobre el nu, el desnudo, d'Aliança Editorial, grans llibres. I un exhaurit que es diu L'art del paisatge, que a veure si algú el reedita algun llibre, I algun clar, dia. jo, que en els darrers anys a la universitat he estat estudiant història de l'art i estètica i tal, amb coses molt avorrides, agafo aquest llibre i arribo a l'èxtasi. Entenc les coses. Entenc el que m'estan dient quan Bueno, no he entès res en 2 anys de carrera universitària. és que aquest senyor és d'una claredat i d'una senzillesa meridiana que explica les coses amb naturalitat. Molta erudició i una senzillesa explicant que... Clar, és que comença a parlar, per exemple, de provincialisme. Clar. I en l'art, però a part de l'art, ho pots aplicar A tot. a tot. És un llibre d'humanisme, d'humanisme extens. I ell ho defensa, si tot el llibre té uns subtext, perquè són diferents conferències que hi fa, diferents textos, però sota de tots hi ha aquest concepte d'humanisme transversal, no? De molt de Leonardo, molt d'allò de gent que volia tocar-ho tot i que no hi arriba, però continua i dius, per què? A mi el que m'ha impressionat és que unes conferències que estan fetes fa 50 anys. Sí, el llibre és del 81, però les conferències són anteriors. Ah, fa 50 anys més o menys de mitja, poden ser 60, poden ser 40, no, 40 no crec. Toca uns temes que encara són vigents. Plenament vigents, vull dir, tu repasses l'índex de tot el que està parlant aquí i diu, a l'art i la societat, no? O sigui, com interacciona la societat dins de l'art i com a vegades s'intenta llegir com era la societat dins de l'art i és vàlid o no és vàlid, no? Depèn del plantejament. O les icones, o sigui, parla a vegades, el món actual té les seves icones i té la seva En religió. té moltes i Sí. parla molt de la iconofòbia, I diu, o com la fotografia ha afectat al retrat, però en canvi la societat continua acceptant el cartellisme. Sí, Això és una cosa això és que quan molt ho llegeixes interessant dius, també. ho fa amb una frase, diu, el retrat ha perdut la seva vigència exceptuant a la National Portrait Gallery de Londres, però el cartellisme és viu i continua sent utilitzat ara, aquí, ell ho escriu l'any 80, i ara mateix continua sent. Acceptes el cartell i l'artista del cartell i la interacció de l'art I dins la del cartell fotografia. i el símbol, no? Sí. Doncs, tots aquests temes, la primera és potser la més dura, perquè és d'una erudició i una citació d'obres que et fa anar amb l'iPad al costat, amb l'ordinador al costat, buscant totes les obres que cita. Però a partir d'aquí, és un llibre que a mi, de veritat, m'ha tingut enganxat. Cada matí amb l'autobús, després de prendre'm un cafè que em feia pujar l'esperit, aquest llibre era un capítol per dia. Fantàstic. Molt bé, doncs ja el tenim, el primer llibre de la rentrée.